Per anar a la caça també s'havien fet una sorta de fusill, se te'n diria que en deixaven un fusill a crutxets. Un fusill a crutxets era fet com una planxa, una elàstica agafada amb dues puntes a l'extremitat, i de bontes anaven a fer crutxets de ferro. Meu crutxets de ferro costava molt de fer. De bontes hi havia rideus, que dins de comerçants, que penjaven. I aquí Can Verdetis, que a aquella època tallava cabells en aquí, el pare Verdetis, tenia un rideu que tenia crutxets replegats, que anava molt bé això. Tot el temps que tallava el cabell, ell, nosaltres hi anàvem a poc a poc, agafàvem dues o tres barres d'aquest ferro, les tirava tant que podien i l'arrencava i pet de fugint tot que era Ruixambon, que en Verdetis no seguia el pare Verdetis, bé, com eren joves ja podia córrer ell, en sabien més que ell. I voilà com se passava. I a casa? A la nit? Què deien el pare? No, el meu pare no anava pas a la planya, no, pare. No. Perquè si anava a la planya el pare, ja sabia que el pare no es castigava molt. Nosaltres teníem un pare que era molt, molt severa i tenia una cintura, me'n recordaré sempre, que feia 4 centímetres d'ample i sovint en tenia per les cames i per les anques, deia, d'això. I llavors ja feien a polit de passar a fer veure, perquè el temps de fer cunyar aquesta tringla, ja havien fet 50 metres, per incidir, doncs ja no es coneixia pas. Me sovint feien coses que... Anar a robar figues, que muntaven sus a les prets per anar a robar figues, perquè van anar a robar una figa. Era molt, molt delicada, perquè la gent, quan te veien, anaven a la gendarmeria, i la gendarmeria per una figa anaven, s'atrapaven la gendarmeria, o el pare no es castigava. Més d'un cop havia estat castigat per això. Bé, en fi... quan és jove, on pensa pas el reste.